sorpresa! Què feu així vestits? Home, ens casem! Però ja esteu casats? No, però aquest any són les nostres noces de plata. Mm. I volem renovar els vots i ens volem casar a Las Vegas per Cap d'Any. I volem que tu siguis el nostre testimoni. Jo? Sí. No et fa il·lusió? Home, esclar, però si Las Vegas és un dels meus viatges somiats. Sí, ho sabem. Però jo no hi pinto res al vostre viatge. No, sense tu no serà el mateix. Home, la gràcia és que anem tots tres. No? Va, digue'ns que sí. Va. Va. Home, esclar que sí. Ah! Gràcies per aquest regal. Uau. I què? L'únic problema és que és un viatge molt car, ja t'ho pots imaginar. Sí, com que tu tens més diners que nosaltres, hem pensat que podries pagar la meitat del viatge. No. És... És broma, això, no? És que si no, no hi podrem anar. Hòstia, sou uns cutres, de veritat. Però sabeu què? Que em fa tanta il·lusió a Las Vegas amb vosaltres, que pagaré la meitat del viatge. Ara! Si falta, va! Home! El primer que faré és comprar-me un barret de cowboy. Ah, però a Las Vegas hi ha cowboys? Home, sí, no? El que hem de fer és posar-nos les piles i repartir-nos la feina, eh? Va. Que a Cap d'Any és a tocar, eh? Hem de comprar els bitllets d'avió, reservar l'hotel, home, la capella... Va, tot bé. Què passa? Un amic ha tingut un accident. Ostres! Però quin amic és? No he d'anar. Què ha passat? Va,